El canvi tecnològic en el sector del transport urbà de passatgers sota demanda ha redibuixat el panorama competitiu. Al setembre de 2022 finalitza el període transitori marcat pel Real Decret Llei 13/2018 perquè els VTC puguin continuar prestant serveis d'àmbit urbà. A partir de llavors, aquests serveis s'hauran de regir per les normes que dictin les comunitats autònomes, inclosa Catalunya. Les pressions violentes del sector del taxi durant el Mobile World Congress del 2019 es van saldar amb l'aprovació d'un decret llei que establia, entre d'altres, un temps mínim de precontractació per als VTCs de 15 minuts, així com la prohibició de la geolocalització. Els darrers 30 anys, Catalunya ha crescut en població, en activitat econòmica i en nombre de turistes i visitants. Tanmateix, el nombre de llicències de taxi i VTCs s'ha mantingut immòbil. Ha augmentat el nombre de metges, de periodistes, d'enginyers, però no de taxistes. La proporció de taxis ha passat de 2,25 taxis per cada 1.000 habitants a 1,79 taxis per cada 1.000 habitants. El monopoli del taxi es tradueix en majors preus, pitjor qualitat, menor varietat i menor innovació. Recomanem apostar per un tractament global dels operadors, indistintament de si operen amb llicències de taxi o amb llicències de VTC, i eliminar la ràtio d'una VTC per cada 30 taxis. Catalunya té l'oportunitat d'establir una nova regulació procompetitiva del sector en benefici de l'interès general. Mirem Europa!